Sí. Hola, buenas, ¿es Matilde? Sí. ¿Desde aquí es? Hola, soy Francisco Balotera, tengo 47 años y soy país del barrio de Santa Eulalia. Sí, hola Esteban. Hola, ¿qué tal? És per mi l'Hospitalet. Per mi l'Hospitalet ho és tot. És el meu poble. Jo no dic mai la meva ciutat. Per mi continua sent el meu poble. Bueno, és el lloc on he nascut. És el lloc on m'he criat. Un lloc que no tengo ni idea de l'Hospitalet. L'Hospitalet per a mi és una ciutat en la que todavía està quasi tot per fer. Hi ha coses que no van bé a l'Hospitalet, sota el meu punt de vista, i que d'aquí d'uns anys, previsiblement, estarà pitjor. Però hi ha unes altres coses molt maques. Hi ha molt moviment associatiu, que està revifant, hi ha molt moviment veïnal, hi ha molt sentiment per sota que està intentant, doncs, posar els veïns al centre de la vida de la ciutat. Estic a l'Hospitalet Centre. Potser si visqués en algun altre barri no em sentiria tant com era. Sí, ja ho sé. Per mi és natural viure a l'Hospitalet. L'Hospitalet per mi ha perdut la seva significació, diguem. És una ciutat més híbrida, diríem. No han sabut ni els que van venir immigrants ni els que vivien aquí, no han sabut arribar a sentir-nos tots junts, hospitalencs. Aquestes promocions mastodòntiques que s'han ubicat sense cap mena de sentit, fins que aquests llocs han aconseguit esdevenir barri, això ha estat un patiment per moltíssima gent. Això és antinatural. Ha estat salvatge, ha estat ben respectuós, ha estat molt agressiu. És una quedada històrica que s'està repetint. A nivell cultural, que és quizás la part que més me correspon, se han instal·lat moltíssims agents culturals nous, però el motiu per què s'han instal·lat en gran part és perquè han sigut expulsats de Barcelona. No crec que hi hagi grans canvis en l'Hospitalet. El gran canvi que podria llegar a succeir ja és el projecte d'enterrar les vies. Quizás és el gran canvi urbanístic que la ciutat podria aprovechar. El que canviaria seria precisament les relacions humanes. Podria imaginar-me un Hospitalet on va reprenent una mica el contacte perdut durant aquests anys passats. Una ciutat que deixi d'estar a l'ombra de Barcelona. Jo no m'ho pensaria molt. Jo canviaria el desenvolupament urbanístic. Falten recursos, falten equipaments, falten serveis, falta aire, falta espai verd, falten moltes coses. S'estan enderrocant elements, inclús patrimonials, importantíssims per fer habitatges en un lloc on un dels problemes que tenim també actualment és la densitat de població. Nosotros personalmente trabajamos principalmente en la zona norte de la ciudad, que es la más densamente poblada, y especialmente estamos trabajando en el barrio de la Florida, que si no es el más denso de Europa, debe estar entre los tres más densos de Europa. Es como una contradicción, Hospitalet, porque lo tiene todo, lo tiene absolutamente todo, tiene además el presupuesto ahora, con la FIDA, con los hoteles, con cosas, empieza a tener presupuesto, pero no están las personas seguramente adecuadas en los lugares adecuados, no son las dinámicas que se han generado todavía son de ciudad muy pequeña, entonces está en un punto de impasse en el que podría ser realmente la segunda ciudad de Cataluña, que ya lo es, pero podría como reclamar su sitio, no lo reclama.